Más de 2 décadas de preparativos. Mira, Como no nos cabe aquí en el estudio, así es a escala Artemis 2. La tecnología también puede servir para hacer cosas aparentemente inútiles. Ho haveu vist? I el Parlament de Catalunya signa la seva ampliació al Parc de la Ciutadella amb un nou edifici. ah, sí? Els presidents del Parlament i la Generalitat i l'alcalde de Barcelona han firmat el protocol per tirar endavant el projecte. I ho fem com sabem fer les coses a Catalunya, de manera sòlida, de manera eficaç i de manera perdurable, és a dir, amb consens. Joder, me emociona, tú. ¿No te ha emocionado? Y la reacción de gente adulta es comportarse como niños de 5 años y decir quiero que la línea esté reabierta y si no, pues dimite, ¿no? No va a dimitir, ¿no? ¿Yey? No va a dimitir, ¿no? Pues no. En fin, no lo tengo previsto. Y que ha publicado Donald Trump un megaproyecto que quiere construir en Miami, en Florida. Una torre llena de oro y una estatua de oro de sí mismo. La mare que ho va arribar a contrarreparir. Pedro Sánchez, en aquesta batalla contra Trump, ens ha donat aquesta imatge. Ha penjat un vídeo a les seves xarxes socials on porta la gorra de Make Science Great Again. No es un campeonato de artes marciales ni una película de acción, aunque lo parezca. Ante la atenta mirada de Kim Jong-un, se rompieron la cabeza literalmente para contentarle. Y si les ha parecido fuerte es porque no les han visto hacerlo con hachas. Que esteu boixos, no és la manera. Directora de la Oficina de la Fe de la administración de Donald Trump ha protagonizado un exorcismo en un acto. ¿Cómo? Power! Fire! Fire! Power, God! You're free! You're free! In Jesus' name. There it is. Això se'ns en va la merda. La història d'un país té escenaris significatius que pertanyen a la nostra memòria col·lectiva. Som en un d'aquests edificis, al centre de la nostra democràcia i a un dels centres del nostre autogovern. Per tant, cal que aquest edifici avanci al mateix ritme del país. Explica molt bé quin país som i quin país podem ser en el futur. ¿Su nombre, señora? Soc la Lluïsa. ¿De dónde me llama usted? De Sant Celoni. ¿Qué le preocupa a la señora Luisa? El meu fill anava a una entrevista de feina i s'ha quedat atrapat a un tren de Rodalies. Renfe va dir que a l'abril ja funcionarien bé. I tu també m'ho vas dir. Quan tornarà la normalitat? Vale, yo le hablé de un tiempo, ¿verdad? Sí. ¿Y una fecha? Abril també. Hola. No et facis el tonto, que em vas dir Jo- que aniríem bé en uns dies. Concretament 15 dies. 17 días. No, Vale. 15. Escúchame una cosita. Digues, rei. Su hijo ahora está muy desmoralizado, ¿verdad? Oh, tu diràs, li queda un 1% de bateria. Escúcheme usted una cosa, señora. ¿Me escucha? Sí, sí que l'escolto. Escúcheme atentamente. Su hijo, que está muy desmoralizado Que ets endeví. y no casi no se mueve. Com vols que es mogui si van enxovats al vagó? O sea, que está muy encerrado. És just el que t'he dit. ¿Cómo va a encontrar trabajo de esta manera? Coi, que per això et truco, cap d'as. El internet es lo que té. Adoro l'Ajuntament de Sant Jaume perquè sempre busca tindre detalls en la ciutadania. Fantàstic. M'han posat una farola quasi al mig de la porta d'entrada del cotxe. Al caballo regalado no le mires el diente. Van vindre a arreglar la cera i van dir va, què li podem fer a aquesta dona perquè se senti especial. M'he emocionat i tot, de veritat. A més, impulsa el comerç local, perquè cada vegada que algú rasca, un taller del poble content. Penalti a favor de... Si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito, a ver que no vas conmigo, ¿qué dirían si esta noche? Ay, creo que he visto un lindo gatito. Mi casa, teléfono. Vaya mierda. El internet es lo que té. Vais a tener que comer algo y vais a tener que habilitar a vuestro equipo para que empiece a jugar al juego de caníbales. ¿Hay algo que diríais, esto ni por el forro? No.
¿Tienes algún problema para comer algo? No. Has cometido un error. Una, Agárralo. ¿Y el trapo? 2 y 3. Ojos de vaca. ¡Ya! Venga, para adentro, ¿eh? Y nos lo tenéis que enseñar. La boca limpita, vacía y con todo comido. No es fácil, tendréis arcadas y ya veréis cuando se rompa cierta parte del ojo. No decís que vais a comer todo, ¿eh? Venga. ¿Qué pasa, gemelos? ¿Te meto otro o quieres ese rebozado? Això no és broma, això és mala llet. Venga, pues a empezar. Toma. Voy a vomitar hoy. Venga. Ay, ¡epa! ¿Otro? Venga, Rebe, ánimo, venga, va. No puc més, no ho suporto! Un mal ratico y ya está. Venga. Venga. A ver, Rebe, perfecto, venga, equipo Colocote. Tinc com mal d'estómac, o sigui, és com que acabo de vomitar. La falta d'or negre abocaria la Corpo a una situació complicada. 100 milions de barrili, de barrils de petroli. Presentadors condemnats a anar a la tele. Ara és el torn d'en Francesc Mauri. Si arriba. En rodalies. Bastar. Sense combustible per al transport no hi hauria reporters ni enviats especials. Chantal, et tenim a punt? Desapareixerien els objectes de plàstic dels platós, com ara protectors per als focus. O adhesius. Vols dir que ho deixo anar, sí? Sí. Per tant... No ho puc creure! Incapacitat d'obtenir medicaments derivats del petroli, com els laxants. Vam anar a un parc aquàtic. Vas baixar tots ràpids amb diarrea? Finalment, Eloi Vila amb el seu cotxe elèctric hauria de fer de taxi a les estrelles de TV3. Tens un euro? Un euro. Però ara, cobrant. Sí, ja me'l tornaràs. Vull aprendre a tirar a marc, però m'han proposat un repte. Encertar en la diana amb els ulls tapats. I vosaltres heu votat la penyora que hauré de pagar si no ho aconseguisc. Les opcions són 1. Tastar una paella no valenciana, cosa que va en contra de la meva religió. 2. Tastar el sustròming, l'arenc suec que fa una pudor vomitiva. 3. Obligar-me a mirar un discurs de Carlos Mazón durant 5 minuts. Endavant, ruleta! Menjar sustròming! No puede ser! Més val que encerte la diana. On falla! Roser, on som? Doncs mira, esteu al Club Parc Montjuïc. És un club que va néixer el 1984. Roser, com vas començar tu amb tirar marc? Perquè no és un esport molt habitual, tampoc. No. Jo vaig començar a l'Empordà per salut mental. Perquè volies rebentar-li el cap a algú. I vas dir, mira... Això ja hi ha gent que t'ho demana, però no està permès. Pues menos mal. És un esport que va molt bé per desestressar-se. Hi ha molta gent que considera que el tir amb arc no és un esport. I un arquer acaba aixecant més pes que un que fa halterofília. Uau! És un arc olímpic, està compost per unes pales, un cos i els estabilitzadors. Pues molt bé. Això és la dactilera. Per no fer-te mal i per subjectar. I això que dus ahí? Això és el protector, perquè si els dits fa mal, quan et dona la corda, no te n'oblides. Això és un art de poliches. José, això què? Això és per intimidar els contrincants. Este i este. I si és com si fora d'una pel·lícula d'un francotirador d'ixos, eh? Sí, i nosaltres mirem per aquí. Hòstia! Ja, sou aguantes soles una mà? Sí, Està flipat. I aquesta que arribi hasta la cara. Tirant, no apropant la cara. Que lamentable. Josetín. Això és molt heavy. Quan val el teu arc? Aquests, sobre que no sentiri la meva dona, potser 1.800 o... Potser és que t'ha costat més. 2.200? Saps què passa? Que cada No any... vol dir-ho. No. No pots sortir de casa amb l'arc muntat ja, no? No, perquè la corda es descensaria. Bueno, i la gent fliparia. I la gent fliparia. Pues sí que és una moguda muntar-ho tot.
Si un dia has de fer un tir d'emergència, què fas? Que el tiramarc no és òptim per si hi ha un apocalipsis zombi. Li hauria de dir al zombi, espérate, que monto la... tal, espérate, que monto la... A mi m'entren a robar i li he de dir, no, un moment. Torna d'ací 15 minuts. He de fer-ho bé, que no vull menjar-me el sustromi ni xe. Aquesta puta merda. Aixeca i comença a estirar. Molt bé, que la mà et toqui la cara i deixa anar. Que toca lo blau! Ha arribat el moment, Roser, de què he de fer el repte. Jo tinc uns nervis! Llançar amb els ulls tapats. Aviam si veus alguna cosa. No veo nada, no veo nada. Em sembla que et menjaràs l'arengada. Que cabrona. Perquè no has tocat a la Diana. Repte no superat. Anem a per l'arengada. Aquest és el sustroming. M'han dit que pot explotar, per això vaig aixina vestida. On falla. Ara. Olor a pet podrit. Lo difícil que està sent obrir la puta ja a una nano. He necessitat ajuda. Olor a molt mal, tio. Hòstia. A tu no et donen ganes de vomitar? No. La meva diarrea fa millor olor que esta merda. Això jo no m'ho fiquen en la boca ni que me pagueu 1.000 milions d'euros. Per favor, mire, ja, o sea, este report me'l paguen doble, Oloreu-lo. Repte no aconseguit, no pense tastar això. Ara, l'he olorat. Doneu-me mig repte aconseguit, no? ¡On fire! Ya está. Es una mujer, es digna de admirar. Què fem? Trenquem o no trenquem? Sí, Tomàs, avui és el teu dia. Vinga, voli! Va. Toma. Poneros a trabajar de una vez, hombre. Va a proceder a colocar esa bandeja cuando usted quiera, Juan. Digo, ya mismo, ya. Y con esto comienza la zumba. La zumba del dinero. Venga, endavant. Dios mío, le dio duro. Wow. Una receta que tiene un siglo ya. Un siglo. O más. Y para vosotros es toda una seña. Se nos está quemando. Esto pasa siempre en la cocina. Yo siento fuego. Avui hem ens hem llevat amb fred, Sí, sí. Unes temperatures potser més d'hivern que de primavera. Sí. Però bé, avui... Ojo! De primavera. Sí. Però bé, avui tornem-hi. ¿Estás bien? Multa. Una cabra se ha colado en un supermercado. Ha ocurrido en Mata de Pera, en Barcelona, y los clientes lo van a ver, pues no dan crédito a la escena. Surrealista. ¡Ojo! ¡Se ha colado una cabra! Això és campix i rellis, que això no. Això la foto, la cabra comprant al súper. No sé si ho veieu, que en aquesta part que sembla fum, no és fum, és l'arena. Es fica a la boca, o sigui, jo ara mateix faig així i estic mastegant arena. Va venir gana aquesta hora, Sí, molta. Volen trossos de botigues del costat. Jo millor me'n vaig al cotxe d'anar... Físicamente estás bien, ¿no? ¿Cómo te encuentras? Bueno, sí, tengo 2 anginas de pecho, un cáncer de pulmón, estoy como un regalo, ¿no? La cadera que la tengo medio rota. Total, estoy, pero vamos, nuevo. Aunque me haya roto la pierna, la fiesta sigue. I després de la pausa, els Santa Penya tornen a l'APM. Hola, carinyo. Vinc de la tenda d'aquí baix. De comprar un xip perquè el nostre gos bordi amb la veu de la Juliana Canet. T'he fet el salt amb una intel·ligència artificial. No, tens vergonya! Episodis lamentables que s'han viscut aquesta nit a l'estadi de Cornellà al Prat. Entre ells, per exemple, aquests crits. Es un gustàs viure en aquest país, ¿Sí o no? Muchos de los que hoy han pitado el himno han insultado, supongo que serán los primeros que el día 18, cuando se juegue la final de Copa del Rey y haya otros que piten al himno español, serán los primeros que digan vaya falta de respeto. I punto. I és la veritat. El porter de l'Algesires es va encarar amb alguns aficionats de l'Europa al partit que es va disputar ahir a Can Dragó, a Barcelona. Els va dir això.
morireu tots sent espanyols. Eso que dicen que la gente está en contra de los catalanes no es verdad. Decir que es 22, pero dices, joder, ya lo tienen muy claro. Claro, más o menos lo tenemos claro. Claro, hasta donde lo tenemos claro. Y si dices, joder, claro, qué claro lo tiene, que no lo tiene tan claro. Claro. Si ellas tienen su forma de llevar los nervios, él también, jugando con su dentadura postiza. El que hem de fer tots en el món de futbol és intentar fer gols pel català. Tornem a començar. Gols pel català. Gols al català, això sí, gols al català. Aquest gol, de tota manera, no ha entrat a porteria. Ya la juega Coque. A la Paloma. Coque Ruller. Uy, le han pegado a la pobre. Creo que se ha quedado frita. Creo que ha fallecido, ¿eh? Pobrecita. Amén. Ah, no, se está moviendo, la acabo de ver, menos mal. Esa paloma. Está haciendo la croqueta. ¿Qué están haciendo? Sorlot, que ya ha metido Calla, coño, que va a hacer a perder. Perdón. Sí, señor. Cuchi. Las excelencias de la ciudad condal, ese descomunal y egregio edificio que es la Sagrada Familia, y al fondo, por delante de las torres de Montjuic. Estimats convidats, benvinguts a la fàbrica. Va. Toma. Te vas a morir de envidia. No te preocupes. Ay, madre mía, por favor. Que puedo chupar la menina, me dan permiso, a ver qué tal. Dale. Llepa el dit, va, per acabar. No hi ha millor imatge que aquesta, va, tira. Pero Mariló, todo encima no, por Dios, todo encima no. De todas formas, Mariló, que no me está gustando nada. Bueno, escolta, va a ser el primer... ¡Ay, qué puta terra! Venga, va. Ah, mira. Yo estoy ahí, ¿eh? Chicos, no estoy ahí. Esto, tu marido está ya en un punto que ya está, que... Entra, no. Es un preocupes. Mira, pues levántate. Ay, Dios mío, de verdad. ¡Ay, Dios mío! ¡Viva! Joder. Esos son los postes eróticos que damos en las despedidas de soltero. Hay pollas, tetas y chochos. De chocolate. Santa Peña presenta una publi. Arriba el 3CAT. Hola, carinyo. Vinc de la tenda d'aquí baix, de comprar un xip perquè el nostre gos bordi amb la veu de la Juliana Canet. T'he fet el salt amb una intel·ligència artificial. No! Tens vergonya! La primera telenovel·la futurista. Sé que a la Barcelona actual no hi ha lloc per l'amor per a gent com nosaltres, perquè per llei només poden estimar aquells que heretin 4 pisos o treballin per a un fons voltor de Nova Zelanda, però t'estimo, Joan. Veuràs, Marta, jo només sóc el cap del Joan Pere criogenitzat sobre un cos robòtic construït a Martorell. Este señor es extraterrestre. Amb aparicions estel·lars. Hòstia, David! Però què collons ha passat? No ho entens, Morty? Vull dir, López. Hem alterat la realitat amb el meu invent l'Estaca 2000 i ara hem destruït la Seu d'Urgell complint d'aquesta forma amb la profecia de l'avi Siset, tio. Sisè? Merda, López, que això fa 26 segles que va passar de moda. Hòstia, tio, mira, la Seu d'Urgell postapocalíptica que ha desenvolupat un maligne tomàquet gegant, tio. Toma, tomate. Com si fos demà. El milenarisme va gigar. Ei, que comencem els millors! En el número 3, Premi a la Mare de l'Any. Vamos con el número 7. Dale. Hola, Gla. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo andas, reina? Bien. Alerta, Cataluña. Alguien te aplaudió ahí, alguien te quiere, Gla. Me gustó. Mis hijos. ¿A tus hijos? ¿Dónde están? Hola, Ahí está, hijos. ahí. ¿Cuántos hijos tenés? No, tengo 3 y Renata es la novia de Danilo. Molt bé. Bueno, contame quién sos, Gla. Tengo 3 hijos. Tengo 3 piscinas. Dije que tengo 3 hijos. A ver. Tengo 3 hijos. ¿Cómo? Tengo 2. Bro, what the fuck? Tengo 2 hijos, me he equivocado. No, tengo... ¡Oh! Tengo 3. Es mi sobrina, pero es como una hija de corazón. No hay nada más lindo que la familia, mira. ¡Reina! ¡Eres preciosa! ¡El barrio entero para ti, para la calle! ¡Reina!
arriba, Paco! ¡Paco, bien! ¡Se ha matado, Paco! ¡Pan! ¡Toma la cajita! Esto es una catástrofe. Ay, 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 ay. Ahora se cayó, ya está. Sé que no podíamos terminar sin que se cayera un poco. ¡Se ha matado, Paco! A ver, ¿dónde están? Hola. Hola, soy Antonio Lobato. ¿Antonio Lobato? ¿Quieres saber cuánto vale tu coche? Por encima de mi cadáver. En el número 2, el tot es mou reporterisme de guerra. Doncs resulta, coses del directe, que hem trobat a un noi aquí a plaça Catalunya que té molts coloms a sobre. Bon dia, apropa't tu. Ai, perdó. Todo bien, todo bien. Ay, todo bien, aquí muy feliz. Ai, que se'ns posaran a sobre el micro. He agafat una pobra. Cada cop que vens aquí es fan caca sobre els coloms. Todas las veces que he venido acá siempre se me han hecho. Ai, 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 ai. Quin fàstic. Ui, perdó, Jo... Ai, perdó. No puc més. Chavales, ¿qué tal? No, perdó. Vale, pots venir una mica cap aquí. ¡Cobarde! Todas las veces que he venido acá siempre se me han hecho. Ai, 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 ai. Está justo detrás de ti. Moltes gràcies, jo estic patint. Em pensava que... S'apropa... Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Bueno, me'l pots treure de sobre. I se caiu el sistema. Me'n vaig una mica cap allà perquè estem muntant un espectacle i jo de debò pensava que no em feia tanta cosa els coloms. Estic plorant, ¿Qué es lo mejor de este trabajo? Lo mejor, cobrar a final de mes. Però vostè qui és? Oli, Catalunyi. Però vostè qui és? Avui, les 4 persones candidates a respondre a les meves preguntes sempre punyents són Sofia Coll, Marta Montaner, Eduard Farelo, Llucià Ferrer. Ets una persona calva? No poden continuar així. Vale, no. Llavors, Eduard Farelo i Llucià Ferrer ja fora, cosa que celebro. Has de suportar cada dia de la teva vida pràcticament els crits de Juliana Canet? Claro que sí. Claro que sí. Ets la Marta Montaner? No poden continuar així. Ja comencem amb les brometes? Llavors, has de ser la Sofia Coll. Ets la Sofia Coll? Claro que sí. M'has enganyat. O és que els crits de la Juliana Canet s'escolten per les xarxes socials cada dia. Tens raó. Mira, jo t'ho dic francament, jo sóc un heterobàsic de 45 anys i, per tant... Estàs fora de la teva zona de confort. No conec gaire, vale, la teva carrera. Està ni el perfecte. teu univers, Està tampoc. perfecte. Però sóc una persona amb una voluntat de conèixer, vull dir, sense fi. Cantant, ballarina i actriu. Artista, sí, actriu. Artista en general, m'agrada dir. Presentadora, ara també. També. Compositora. Collons, noia. Les artistes pop, les divas, que collons. Les divas pop, el que feu és construir com un imaginari, no? Normalment, en cada disc, un plan. Ara seré, pues... No sé, és que ara no, és que me'n va tan gran aquesta conversa. No, però ja m'entenc. Ara sento que en aquest moment estic explorant les contradiccions, i més en aquest món on ara mateix estem en guerra i és tot una distopia absoluta, i jo estic aquí preocupada en fer videoclips i visualitzers. I tu et presentes a la segona temporada d'Eufòria
no guanyes Eufòria. No, quedo quarta. Però corregeix-me si m'equivoco. Si analitzem com els hi ha anat artísticament, per exemple, els que van quedar per davant teu, Bueno, l'Alexia està fent molta cosa, també. L'Alexia i jo sí que crec que som les que igual després ens ha anat millor, també perquè crec que vam entrar amb les coses com més clares. I una altra cosa important en aquest país, que tu saps que és molt petit, i a més si fas les coses en català, que a la gent de la Corpo els agradis. Això sí que és sort, crec. I els hi has agradat. Els hi ha agradat. Bueno, que em donin algun programa, la veritat. Però si ja t'han donat el de les ungles? No fem tercera temporada, tio. Escolta, tu, mira, jo a mi m'han donat un i no vaig fer ni mitja temporada. Hi ha una frase aquí que no entenc. A veure. Me l'han posat. Abans de concert o actuació a Eufòria es passava un ou. Què vol dir? Que et passaves molt o que feies alguna cosa amb un ou? Un ou. És que em faig neteges energètiques. Ai, Sofia... Tu agafes un ou? Jo agafo un ou. Un ou de gallina, eh? Un ou de gallina. No me'n vull enriure, eh? No és igual, si te'n rius està bé. T'agafes l'ou i llavors tu decretes que tot el que estigui enganxat al teu camp energètic o la teva energia que no sigui teva, que tu no vulguis, que es quedi en aquest ou. I llavors tu te'l passes pel cos per on tu sentis. Pots tirar-lo o pots analitzar l'ou. Pots fer una truita. No, te recomanaria fer una truita amb l'ou brut. Clar, és brut, o que s'ha agafat l'energia que tu no... O sigui, clar, seria tornar-me a menjar les... Seria horrible. Pistatxo, festuc, matxero, flamisell, cigrons, garbanzos. Hi ha una cosa que fa molta il·lusió quan tu estàs fent de reporter i és quan veus que has trobat gent que et donarà No, és que a més van venir a nosaltres, ni tan sols els vam trobar. Els catalans de les pedres... Fem pans! Sí! A tu no et sembla una mica lamentable, d'altra banda, el fet que es viralitzi tant només el fet que hi ha dos nanos joves que parlen correctament el català? Però crec que realment són les sortides que tenen i que són bessons i que es complementen són molt, bessons? clar. No, són bessons, però si t'hi fixes ja es veu que a un li anirà pitjor la vida que l'altre. Aquest que té la ratlla a la cella, la gent que fa la ratlla a la cella, no els va bé la vida normalment. No jutgem, Joel. Des de preguntes ràpides for you. For me. All right. Quina és la persona més famosa amb la qual has tingut una relació sexoafectiva? De cap manera. Sí, això t'ho puc contestar, però sense dir noms. Però què diràs? Un actor de Hollywood. Sofia. T'ho prometo. Una pista. Un pèl roig de Hollywood. Ara Catalunya està mirant això i està buscant actor pelirrojo Hollywood al ChatGPT. L'animal que més et representa. Un escarabat atornassolat o una cabra? No t'agrada a tu lo de tornar solar ni res. I res, estic preparant disc, això crec que no ho he dit. Bueno, escolta, acabem amb això. Estic preparant disc, estigueu atentes. Que es diu? No puc donar l'exclusiva mundial encara. Que encara no ho estic anunciant, tio. Va, doncs digue'm l'actor. Ara, quan tallem càmeres. Va, tallem càmeres ja, que vull saber-ho. Però vostè qui és? Crims. No us voldria espantar, però passa alguna cosa amb els coloms. Però... Ai, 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 que se'ns posaran a sobre el micro. Que podamos tener, pero con la prevalencia siempre. Fa temps que els observo i últimament miri on miri i veig coloms fora de control. Ui, ja van detenir el colom que... Temeraris. Me acaba de caer. Vaya, vaya. Agressius. Calentito que tiene pulso, He desenvolupat una teoria. Coloms, són ocells de debò o són robots implantats pel govern? No, home, no, això és una collonada. La meva teoria és que volen dominar el món mentre ens converteixen a tots en coloms. Que està la paloma ahí. El procés de substitució ja ha començat. En aquest precís moment, el teu xicot o la teva padrina podrien tenir bec i plomes. Ho heu de fer saber a tothom, abans no sigui massa tard. O no? Pues anem llum al... I arribem al número 1, el millor dels millors. Kiko Rivera, ni un pèl de tonto. Y había un portero en el Sevilla, portugués, que se llamaba Beto. ¿Así se llamaba mi mujer? Me llama Beto. Me dice, tío, enhorabuena, tal. Oye, estoy aquí con la selección portuguesa y me dice Cristiano que quiere hablar contigo. ¿Qué cojones? Me quedo así todo flipando y digo, hostia.
Ya mi mente empieza a funcionar. ¡Buah! Me va a contratar para una de sus fiestas. Esto me va a abrir a mí el mercado. Llamo a mi representante, se lo cuento. Una fiesta de la polla. Bueno, una cosa surrealista. Me escribe, tal, dice que es cristiano, tal. Lo llamo, pongo a hablar con él y diciendo, hostia, ya me estaría allí pinchando. Yo me vi ya... Sí, arriba. Arriba. Y era para ponerme pelo. Había abierto una clínica en Madrid. Bueno, pues también necesita promoción. Y el tío ha pensado, dice, ¿quién es el calvo más conocido? Este. Yo soy calvo. Puta madre. Si m'entra la risa ja no puc parlar. Què hem de fer, Esther? Vinga. A veure. Habilidad cero. Ho feu molt malament. Vés a fer-ho. Home, el hula hop, per favor. A ver qué pasa. Ole! Que n'aprenguin. Per mi he anat a un altre lloc i allà tens un sí perquè és el que toca, però no m'aniré a més llocs, vale? És un sí, és un sí! Pam! És un sí, és un sí! Ha explotat un globo, fins i tot, que ens hem espantat aquí. Sí, i bum, ja està aquí la guerra. Està... Pum! Digo, ja està aquí la guerra. A Turquia és un pagès que intenta pilotar un dron agrícola dels que fa servir pels seus cultius per traslladar-se a l'altra punta de la plantació. ¿A alguien se le ha ocurrido hacer un test de inteligencia? Ara veiem que ja la cosa va de tort, va de tort. Oh! Merecemos extinguirnos. Jo vaig fer cargols. El que passa és que me va fer pena, ja no vaig dir matar els cargols ahí, cuinar-los vius. No. Començaven a xillar. Els teus cargols cridaven? Se sentia una coseta així. L'aigua pot ser... I ma mare em diu, què estàs fent? L'estàs matant. Un segon després. Cargols a la llauna. ¿De qué te ríes? ¿Dónde está la gracia? Que me he perdido. Es impresionante, ¿eh? Ho haveu vist? Otro más. He visto una cosa muy rara. Yo no sabía si era la cabeza de un elefante o qué. Sois la bomba, pero es que si hay alguien que realmente es la polla, ese es Santiago Seguro. ¿Nos hacemos unas pajillas? Com que no he encertat a la primera qui eres, Vale. bàsicament perquè m'has enganyat, però bueno, és igual. No és veritat, la pregunta Sí. era una mica incerta. Era ambigua. Era oberta. Bueno, en tot cas, això et dona dret a fer-me tu una pregunta. Explica'ns un moment que hagi sigut tipus de tierra trágame. T'explicaré una anècdota molt curta. Vale. Una vegada vaig haver de mantenir relacions sexuals amb una persona. Vas haver, et van obligar. És curiós que hagi dit vas haver. No. Una vegada vaig mantenir relacions amb una persona, era una dona, en el sentit cis de la paraula. En un moment donat, doncs, aquesta persona em va demanar que jo la insultés. Vale. I em vaig bloquejar Vale. i li vaig dir tonta. Tonta. Moni. Moni, sóc així jo, sóc Moni. Sí. Tengo 2 anginas de pecho, un cáncer de pulmón, estoy como un regalo, ¿no?